tradicionals que, mica en mica, ja van omplint aquesta plaça de Sant Jaume. Inicien la mostra de balls als gegants de Sant Sebastià, els bascos. Han ballat l'Estigio, el Romualdo, Blanca, Aneto, Carmeli, Manrique, Marillo i Mati. De Sant Sebastià, gigantes de Donostia, arribats des del País Basc, moltíssimes gràcies, eskerrik asko. Per la Mercè tenim el goig de rebre el conjunt sencer dels gegants de Calahorra, que per primera vegada i de manera extraordinària surten de la seva població i fan els seus balls fora de la seva ciutat, a casa nostra, a la plaça Sant Jaume, en aquesta trobada internacional pels 600 anys de gegants a Barcelona. Muchas gracias, adelante. Aquestes quatre parelles representen les diferents cultures de la ciutat de Calahorra: cristians, àrabs, jueus i reials. Són uns gegants magnífics, preciosos. Les figures són en Quintiliano i Matrona, Musa i Assona, Abraham i Judit, i Fernando i Isabel, reis catòlics, ballant a la plaça Sant Jaume. Impactant. Fuerte aplaudimiento, fuerte este aplauso para los gigantes de Calahorra. Muchísimas gracias por visitarnos. Son el rey y la reina, la negra y el xinés, Dulcinea y Don Quijote, los duques de Villahermosa, Dama de Arnesa y Gastón de Bearn, José de Palafox y Agustina de Aragón, Goya y Josefina Valleu,
ya los tenemos prácticamente preparados, ja els tenim al mig de la plaça de Sant Jaume en aquesta trobada internacional. Aquesta comparsa aragonesa potser és la més gran en figures que ha vingut amb aquesta celebració. Són figures de personatges il·lustres aragonesos, molt ben representades, precioses. Muchísimas gracias, amigos de Zaragoza. Presenten, com podeu veure, els 4 reis de la baralla de cartes, oros, copes, espases i bastos, i surten cada any pels vols del 21 d'abril en les festes de Sant Prudenci, el patró de Vitòria, i pels vols del 5 d'agost en les festes de la Blanca. Ongi etorri, gure etxera laguna. Són uns gegants molt originals, poc vistos, amb una vestimenta que estan lluint el seu ball, preciosos. Moltes gràcies, gegants de Vitoria-Gasteiz, d'Esquerra o Esquerra també, als músics que podem sentir. Bienvenue à Barcelone, c'est un honneur de vous voir danser dans notre ville. Aquests impactants gegants belgues de Dendermonde són l'Indian, el Mars i el Goliat. Molt potents, molt potents.
Espectacular aquesta banda que ha acompanyat aquests gegants de Dendermonde des de Bèlgica. Moltes gràcies per la vostra visita. Venen de Bèlgica, de la zona concretament de Flandes. Són 3 gegants, són el Goliat, la Gerarda i en Kineke Baba. I aquests altres gegants belgues també. És una comparsa molt alegre, molt bona. Són en Goliat, la Gerarda i la Kineke Baba, petitona. Són una passada. També els acompanya una figura d'un noiet fent pis. Podria ser una rèplica d'una estatueta molt famosa de Brussel·les. de gegants a Barcelona. Moltes gràcies a la colla de Geraardsbergen de Bèlgica. Gràcies, thank you. Bye. I a continuació marxem fins a Àustria perquè entra des de la població de Morau el Samson. El Samson només surt en ocasions molt especials. El supergegant per l'altura i pel pes, el gegant de Morau, austriac, representa un heroi invencible de l'Antic Testament.
Doncs moltíssimes gràcies, Samson de Moral, arribat des d'Àustria, per la vostra participació en aquesta trobada de gegants internacional amb motiu de les festes de la Mare de Déu de la Mercè 2024. Neixen justament al taller barceloní El Ingenio i han creuat el mar que separa Menorca de la ciutat comtal l'any que celebren justament el seu 90è aniversari. Gegants de Maó. Aquests gegants menorquins són la Guida i en Tomeu, amb els seus vestits tradicionals. Un bon aplaudiment, doncs, pels gegants de Maó i pels seus músics. I continuem amb la següent figura, és l'Elisabeth Christine de Wolfenbüttel, l'única geganta que hi ha a Alemanya. Willkommen in unserer Stadt. Bravo, Elisabeth Christine. Els músics ens recorden que estem de festa major, que són, en efecte, les festes de la Mercè i que en aquesta trobada internacional ara veurem una nova parella de gegants. Olga i el Volodymyr tornen a ballar per les festes de la Mercè d'enguany. Van ser creats per artesans catalans i representen els Sants Prínceps de Kíev. Que macos que són la Olga i el Vladimir. I que bé que ballen. Em recordo de quan els vaig veure el dia que es van presentar a Barcelona per les festes de la Mercè de l'any passat. Molt emocionant. Bravo, bravo.
aplaudiment pels gegants d'aquí, l'Olga i el Volodymyr, i pels balladors de la Germandat Andreuenca que els han fet ballar avui a la plaça Sant Jaume i tot just. Ja veiem els anfitrions d'aquesta festa i és que, com deien, la primera referència d'un gegant al món és la que fa referència a un gegant municipal ara fa 600 anys, per tant parlaven d'un gegant de la ciutat. Avui en Jaume i la Violant fan de representants, d'anfitrions d'aquesta celebració i abans però seran els capgrossos macers i faran el seu ball. Els simpàtics capgrossos macers de Barcelona, aquí ara estan una mica remullats, ja plou bastant, això és molestós, però ballen molt bé sempre. Endavant! Moltes gràcies, capgrossos macers, en Jaume I, la Violant d'Hongria, els gegants de la ciutat i que mera referència històrica, ja que el llibre de les solemnitats de Barcelona apareixien al corpus del 1424 uns documents que parlen de lo rei David amb lo Joan, que segons els estudis és la primera referència gegantera del món. Avui els gegants de la ciutat han encapçalat aquesta celebració del 600 aniversari i amb els perdigots ens faran la seva dansa. Els gegants de Barcelona sempre impressiona de veure'ls ballar. Fan sentir una cosa molt macos, són molt macos. I aquí és difícil ballar així amb la pluja, És difícil, però molt bé, molt bé.
Àguila violant els gegants de la ciutat i que ja marxen cap a l'Ajuntament a subrogar-se d'aquesta pluja. Donem les gràcies a tot aquest públic fidel que ha aguantat sota els paraigües i sota aquesta pluja, aquesta trobada de gegants internacional. Agraïm a la coordinadora de colles geganteres l'organització d'aquest esdeveniment, a l'Institut de Cultura de Barcelona, a l'Ajuntament de la nostra ciutat. Moltes gràcies a tothom, molt bona festa major i visca la Mercè! Ha sigut una trobada mai vista a Barcelona. Impressionant. Visca els gegants i visca les festes de la Mercè. Bravo!